intervindrà Paco i, bueno, ell sí que ens explicarà el que han sigut aquests 4 anys de legislatura i una miqueta també ampliarà la informació que ens ha donat Marina en quant al programa. Esta legislatura que acaba, a nivel general, no me referís exclusivamente a Alcudia, sino a nivel general, pues ha caracterizat per dos temes, ¿no? El tema de la corrupció i per el tema de la crisi econòmica. No ha estat al nivell d'altres pobles, com Guadassuar, per exemple, com Cullera, però sí s'ha fet un urbanisme també que s'ha pujat a la bombolla i del qual ha contribuït a rebutjar la situació econòmica que tenim. Han sigut les retallades socials i laborals més importants de la història del nostre país. El pla d'ajust de l'any passat, la reforma laboral, la reforma de les pensions i el retrat de l'edat de jubilació i el penúltim, perquè segur que hi ha més coses, és el plan de Merkel del pacte per la competitivitat. Mocions a l'Ajuntament de l'Alcúdia per a que no s'allargarà la jubilació als 67 anys, per el pla d'ajust, per la reforma laboral. I és curiós perquè és la primera moció de la història de l'Ajuntament de l'Alcúdia que s'ha aprovat en un sol vot. Va ser que el Partit Popular i el Partit Socialista s'extingueren i en el vot nostre que presentava la moció s'aprova una moció contra la reforma laboral. A l'Alcúdia, les últimes dades, que són de principis de març, referent al mes de febrer, és que hi ha 1.001 aturats. I nosaltres sempre hem aportat propostes i solucions alternatives, constructiva, rigorosa, perquè sempre s'hem documentat. Al contrari de l'altre partit de l'oposició, que no ha fet oposició, com s'ha dit, nosaltres hem anat molt a l'Ajuntament a veure documents, els expedients, a informar-nos per a poder tindre, estar avalats en la nostra postura per tindre un coneixement de temes importants per al poble, com ha sigut la tassa de FEM del Consorci o l'autobús. Hem estat junt al Partit Socialista defensant coses que eren bones per al poble. Hem sigut una posició responsable i útil. Hem presentat més de 60 mocions al llarg d'aquests 4 anys. La major part d'elles aprovades. No totes, però sí la major part d'elles i algunes interessants per al nostre poble. Per exemple, el que comentàvem, el pròxim dimarts és l'últim ple de la legislatura. N'hi ha 2 o 3 punts de tràmit i 2 mocions de compromís. El tema de les centrals nuclears, que es preocupa, que Cofrents està a 45 quilòmetres en línia recta de l'Alcúdia, i el tema dels cicles formatius, que és un tema important també per a l'Alcúdia, que després ja parlarem. Un dels temes forts, nosaltres hem portat 8 mocions a l'Ajuntament, s'han aprovat totes elles, molt distintes i variades, des dels ascensors que tenen que anar als col·legis d'heretats i batallar, passant per problemes de retalls a l'educació infantil, retalls a les ajudes en valencià, parlem retalls i retalls, perquè ha sigut un poc el tema de l'educació. Totes les retallades des de la Conselleria d'Educació de la Generalitat del Partit Popular que estan fent que realment la situació sigui preocupant. No té cicles formatius, malgrat ser un poble de més de 10.000 habitants. Estan en el mapa escolar de fa molts anys, però no s'han posat en marxa. I ja sabeu que tenim el primer barracó de la història de l'Alcúdia i que possiblement no sigui l'últim. En un gimnàs va ser una proposta que farem en 2004 des del nostre grup. En el segon pla d'inversions estatals s'han fet reformes en les escoles, va ser també una proposta nostra, i tenim una escola infantil, municipal, pública, per la que nosaltres també hem treballat i hem lluitat, tant per tenir una escola infantil com per a que siga pública. Participació en les concentracions de TV3 i per suposat estarem el 16 d'abril a València a la manifestació d'acció cultural en favor de la TV3 a tot el poble, perquè el model de residus que tenim és completament insostenible i per la política del Consorci de Residus. Segur que el Consorci de Residus està presidit per l'alcalde de Guadassuar, li diuen Pinorro, i el Partit Popular el que ha fet ha sigut una imposició des del principi en aquest consorci. Nosaltres s'oposarem a aquesta tassa de la planta i de l'Ecopar perquè considerem que és injusta i perquè pensem que s'ha de consensuar. El que demanarem que se crearà un Consell de Participació Social, és a dir, que la política de residus no solament siguin els polítics, sinó que també siguin els sindicats, les organitzacions ecologistes, les associacions de veïns, els que puguen un poc dir el trenet, el metro. És lamentable que després de tants anys encara continua en una mateixa freqüència, sinó en un mateix temps de viatge com el de fa molt de temps,
o les dificultats cada vegada majors per a poder desplaçar-se a València. Nosaltres hem apostat sempre per la peatonalització del centre urbà. Ho hem dit des del principi i hem apostat per aquesta peatonalització, per suposar buscar solucions alternatives. Sempre buit, mort el nucli històric i que n'hi hauria que donar-li un impuls i demanarem que se recuperarà l'espai públic en una peatonalització, que n'hi haguem mesures per implantar i mantenir comerços, que també n'hi haguem un programa d'activitats culturals i lúdiques, que n'hi haguera un pla de... L'Alcúdia, això té inventariat i això és una qüestió que funciona bé, n'hi ha una comissió de patrimoni i n'hi ha 186 edificis que estan catalogats, però ells observaren que n'hi havia una sèrie d'edificis que estaven desenvolupant-se. Els edificis que estan catalogats, importants, que no estaven en bones condicions, presentaven una moció, s'aprova, en la que se tenia que fer un estudi sobre quins edificis estaven malats. Quan hem parlat del tema de Cofrents, ja havien aprovat una moció per el tancament de Cofrents, aprovaran una moció per el cementeri nuclear de Zarra, que és on volen portar tots els residus radioactius de tot l'estat. Per suposat, en els temes del xúquer han sigut diverses mocions aprovades per a impedir que es fera una presa, un trasbassament des d'Antella, que seria un poc la mort del xúquer. I s'oposaren, no sols s'oposaren, sinó que filtraren els documents de l'aeroport, un aeroport d'Alzira, que en realitat estava situat, no sé si en recordeu, entre Massalavés, damunt del riu Verd, que és un riu que té una zona protegida, uns quants empresaris, l'alcaldessa d'Alzira, i estaven una de les previsions, en el boom aquell urbanístic, un aeroport de les característiques d'avions de baix cost que en la línia de despegue, imagina't, en Massalavés, cara a l'Alcúdia, tota la dels errors majors de les administracions espanyoles és el tema de la privatització de l'aigua potable. L'aigua potable és un servei essencial que tindria Espanya, que en poc de temps, en molt pocs anys, hem passat que els serveis, el cicle integral de l'aigua, l'aigua potable, de ser públic a ser privat, perquè aquestes companyies, Aguas de València, Aguas de Barcelona, són companyies que venen coge tu dinero i corre, i pugen un 25% els 2 primers anys. Clar, encara que els altres anys siga l'IPC, la pujada dels 2 primers anys arrastra tota la concessió. I nosaltres calcularem que, segons les xifres de l'empresa, al cap dels 25 anys, l'empresa s'haguera embutxacat 1.000 milions de pessetes, més el 14% de benefici. Proposaren que hi hagués una empresa mixta, 51% de l'Ajuntament i 49% de l'empresa privada, que posava la part tècnica, però tu controlaves el tema de l'aigua i al mateix temps que controlaves el tema de l'aigua també hi havia beneficis, però que quan l'empresa no estava privatitzada, en el 2003, el govern portava Sòria en aquell moment, l'eficiència de la xarxa era del 47%. En 2008, l'eficiència de la xarxa a l'Alcúdia era del 36%. Que se reunirà la comissió de seguiment, que no s'havia reunit en aquests 4 anys, que se elaborarà un pla d'eficiència i que s'estudiaren responsabilitat de l'empresa i fins i tot nosaltres parlàvem de rescatar la concessió. Això se va aprovar, se va reunir en setembre la comissió i en aquest moment no tenim més informació. Així, el que s'ha fet dins del Pla General d'Ordenació. Estos pobres el que feien era, Cullera, Guadassuar i molts altres, era fer urbanitzacions fora del Pla General. Així estem parlant d'una cosa més dins del que seria la normalitat, però perquè mireu de quina manera el tema de l'urbanisme s'ha afectat. Així s'aprova el Pla General en l'any 2002. Estem al 2011, no? Un pla general tu el fas per 20 o 25 anys, tens una previsió de creixement del poble, no pa que en 5 anys te lo acabes, tens que fer un altre. Bueno, pues el cas és que en estos anys, en la bombolla, en la ona de construcció urbanística, pues així s'ha urbanitzat en excés. Molt. Les següents previsions eren: anem a vendre parcel·les que no se podien vendre perquè tenien que formar part del patrimoni públic del sol, anem a vendre parcel·les i en els diners fem coses. Què passa? Que ells preveien que anaven a fer coses i les feien. Però els ingressos per la venda de parcel·les no s'han produït. Tu no estàs urbanitzant en funció de les necessitats reals, sinó en funció un poc de fer-te uns diners a través de la venda de patrimoni. Per això aconseguirem per fi, al final de la legislatura, que s'aprovarà una moció per a que se cree el patrimoni municipal del sol. Quan se va fer el segon pla d'inversions, se reuniren els 3 partits
el Partit Popular, el Partit Socialista, Compromís, y presentarles les propostes, no? I entonces se volia fer un referèndum a lo gran, no? Anem a ser més modestos, no cal gastar-se diners. Com després no se podia fer el referèndum, no se volia fer, però al final considerem que se fer una consulta, no sé si recordeu, no participa molta gent, participaren 220 persones. Va ser una fulla on hi havia una sèrie de suggeriments i la gent marcava en una creueta els que li agradaven més. La participació no va ser important, 220 persones, però aquestes 220 persones decidiren sobre uns projectes. Per exemple, un projecte que no estava contemplat era el de fer reformes en les escoles públiques. Això va ser una proposta nostra que s'incorporà a la llista i la gent el va pujar i se va quedar en segon lloc i s'ha fet. A nosaltres aquest model ens agrada, el model de participació. Una moció també de Compromís que les actes se pengen en la pàgina web de l'Ajuntament, les actes dels plens, la gent té dret, i això avui en dia està en quasi tots els ajuntaments. I austeritat, és fonamental. I el valor de l'austeritat és un valor a defensar. Nosaltres sempre ho hem defensat, però ara més que mai. No pot ser gastar-se 30.000 euros, 5 milions de pessetes en una revista de final de legislatura, en fotos que ja havien llegit, per molt bonic que es parega a tots i per molt bona qualitat. No. Nosaltres se presentem com una opció útil per a l'esquerra, el valencianisme i l'ecologisme, però no sols per la nostra trajectòria, sinó perquè per si algú li cagueren dubtes, per si en aquests temps que passa, que falten fins a les eleccions, algú diguera alguna cosa, nosaltres no anem a deixar de cap manera que governi el Partit Popular. Que sapiguem el que està passant al País Valencià. I, bueno, moltes gràcies de nou i fins la propera. Anava per el 14, Mari Carmen Miñana. Pilar Chicos, igual. No,